Tarragona, una ciutat amb un bagatge històric d'excepció. Concebuda com un nucli viu i testimoni del batec del temps, s'ha anat transformant fins a esdevenir la ciutat que avui coneixem. A finals del segle XIX i principis del XX, Tarragona és capital de província, seu arquebisbal i plaça militar amb una estructura econòmica configurada per l'escassa presència del teixit industrial. La importància del sector comercial giravolta a l'entorn del port i d'un sector serveis dedicat a cobrir la demanda local. La ciutat, malgrat tot, s'esforça per créixer i modernitzar-se. Un personatge clau d'aquesta metamorfosi és Josep Maria Pujol de Barberà, un dels arquitectes modernistes amb més obra pública i privada a la ciutat i que, a més, va dibuixar la Tarragona d'avui. És estrany trobar un arquitecte tan fidel a una ciutat en el context europeu. Pràcticament tota la seva obra es concentra a Tarragona i, a més, toca totes les tipologies. És un relator fantàstic de la societat de finals del segle XIX tarragonina i de les següents dècades. El nom de Barberà és perquè els seus orígens són de la Conca de Barberà. Era una família benestant de cavallers d'aquella població i, per tant, doncs, una mica el cognom noble de Barberà doncs, té aquest origen. Els primers anys de la seva vida van ser treballant per Hisenda en diferents ciutats, fins que va tenir l'oportunitat de presentar-se a una convocatòria per cobrir la plaça d'arquitecte municipal i realment l'any 97 guanya el concurs i és designat arquitecte municipal de Tarragona. Un arquitecte que va respondre i que coneixia els moviments arquitectònics del seu moment i que a més va, diguem, ni podem dir que era molt flexible o que era molt eclèctic. Anava responent a l'arquitectura d'aquell moment, per tant, és un arquitecte del seu temps, diguem-ho així. Així com Pujol, tothom sap qui és, i únicament tenim tres o quatre obres importants, i tot el que va significar pel modernisme català i tota la vinculació del Pujol amb Gaudí. En canvi, Pujol encara és un personatge, un ciutadà tarragoní i arquitecte, per descobrir. El 28 d'agost de 1898, Pujol de Barberà es casa en Concepció Sabil, amb qui té sis fills i en qui inicia una nissaga d'arquitectes de quatre generacions. Es diu que era un home de conviccions fermes, catòlic practicant i catalanista convençut. Devia estimar prou la ciutat com per tenir-hi un grau de complicitat que el va fer participar o estar en entitats tan rellevants com la Reial Societat Arqueològica de Tarragona, fou cronista de la ciutat, és un senyor que treballa com a restaurador de poblet, treballa també, tindrà cura de la Torre dels Escipions. Per tant, li interessa la ciutat des d'una altra perspectiva. Ell, per exemple, va ser president de la Cooperativa Obrera Tarraconense en dos parts, en dos moments de la seva vida. El van fer president honorari de la Cofradia dels Nazarens, va ser president del Col·legi d'Arquitectes quan, amb la seva fundació, en la primera etapa, jo crec que en un moment també de no turbulències, però de discussions importants amb la seu central de Barcelona. En fi, jo crec que també va demostrar aquesta vocació de servei i de generositat cap a aquestes entitats amb les quals va col·laborar. És un professional polièdric amb una trajectòria fructífera i diversa. Amb una extensa producció centrada principalment a Tarragona, és autor d'obres com l'Escorxador Municipal, actual rectorat de la Universitat Rovira i Virgili, el Mercat Central de Tarragona, renovat recentment, l'ampliació de l'antiga fàbrica Chartres, actual Escola Oficial d'Idiomes, les cases Ripoll, de les quals se'n conserven les dues dels extrems, la Cooperativa Obrera Tarraconense, dissenyada al 1917, però inaugurada 15 anys més tard, l'exhotel Continental o algunes de les cases que configuren el tarannà estètic de la Rambla Nova actual. Fins als anys 10-20 li interessen molt les cantonades i aleshores fa aquest tipus de cantonades arrodonides que el que fan és centrar l'atenció en la cantonada. L'efecte aquest ell el veu en altres arquitectures, per exemple, en Olbrist, en Mackintosh, en els seus homònims, o sigui, de la mateixa època, europeus, i aleshores comença
ha fet tota una sèrie de composicions que sobretot a partir dels anys 20 són les dominants, la Casa Bofarull, etcètera, etcètera, que són balcons i tribunes que surten. Una arquitectura que és espectacular perquè té elements decoratius que la caracteritzen, perquè té una capacitat de llibertat en el disseny, en la composició, molt important, i aquest és el vehicle que utilitza per desenvolupar la seva arquitectura. És una arquitectura totalment funcional, pràctica, útil, amb una estètica molt mesurada, molt equilibrada, i potser és aquesta la seva definició. Encaixa perfectament amb el que vol ser la ciutat. No pot ser una ciutat desbocada, no pot. Sens dubte, l'obra més reconeguda de Pujol de Barberà és el Mercat Central de Tarragona, un edifici d'estètica modernista tant en la decoració de les façanes com en la concepció estructural, que destaca sobretot pel treball del ferro i per una coberta de ceràmica acolorida. Tot i això, són molts els projectes singulars de l'arquitecte, per la qual cosa es fa difícil triar quina és la joia de la corona de la seva obra. Jo els edificis que crec que són més importants de Pujol de Barberà són bastant obvis. L'escorxador, el mercat, la cooperativa, que aquests són els edificis públics i els edificis que són diferents que tots els altres. I per tant, aquests sempre seran els que sobresortiran més. Però jo crec que dintre la figura de Pujol de Barberà, a mi particularment, m'interessa molt la Casa Bofarull. La Casa Bofarull de la cantonada, de la Rambla Nova, amb aquest sortint del balcó de dalt, dona una elegància a la composició que està molt aconseguida. També faria menció a la Casa Güell, que és un dels edificis que malauradament va desaparèixer l'any 1972, que és el número 1 de la Rambla. Jo crec que aquell edifici realment era, per mi, la seva obra més característica de l'estil modernista. Del Pujol de Barberà urbanista, cal destacar el disseny del tercer pla d'Eixample de Tarragona, aprovat l'any 1922, un projecte que ha ordenat el desenvolupament urbanístic de la ciutat durant més de 60 anys fins a l'aprovació del pla de l'any 1983. El paisatge de la ciutat de Tarragona, de l'Eixample de Tarragona, de l'Eixample que ell mateix promou, és com és gràcies a l'arquitectura de Pujol de Barberà. No només perquè ell fos el municipal, sinó perquè sent el municipal era una autoritat. I per tant, l'autoritat, quan construeix, els altres miren a l'autoritat. I per tant, el tipus de construcció que es fa segueix, d'alguna manera, la que feia Pujol de Barberà. I per això aquest to de l'arquitectura és el que jo crec que realment és important en Pujol. Em transforma aquest model d'eixample de quadrícula en un model més radial. Dibuixa la plaça Imperial Tàrraco i dibuixa l'Avinguda de Catalunya. No? Són com els dos punts importants d'aquest pla que han estructurat la ciutat durant tot el segle. Clar, ell la va crear com un punt de comunicació d'on partien una sèrie de carrers i carreteres, però és que avui en dia és el centre de gravetat de la ciutat, no? Ell ja ho va pensar que algun dia aquella plaça seria el centre de Tarragona, com de fet doncs, s'ha produït. Que després l'arquitecte Nicolau Rubió Tuduri, a Barcelona, el que avui dia és la plaça Francesc Macià, i quan jo estudiava Calvo Sotelo, doncs té el mateix diàmetre i va copiar pràcticament inclús amb tots els remarcs que surten de la plaça. Significava un traçat urbà que permetia la comunicació fàcil entre diferents sectors de la ciutat, el sector marítim, el sector agrícola de l'interior, que en definitiva era el motor econòmic de la comarca i de la ciutat. I esclar, i quan parlem d'urbanisme, no únicament de parlar d'obrir carrers, sinó també tot el tema de clavegrams, enllumenat públics, etcètera, etcètera. I per tant també és una aportació importantíssima.
Com a arquitecte municipal, també dota la ciutat de la infraestructura necessària per implementar les idees higienistes de l'època. Cal destacar-ne la construcció d'un dipòsit regulador d'abastiment d'aigües al Turó de l'Oliva, així com les xarxes de subministrament urbà i de clavegueram al 1931. Igualment, exerceix el càrrec de cap del Cos de Bombers de Tarragona i col·labora activament en la construcció de diversos refugis antiaeris durant la Guerra Civil. Però també, com succeeix amb qualsevol creador, l'arquitecte treballa en obres que no passen de ser un projecte, com el pla que preveia la construcció de noves escoles durant la Segona República, d'una estètica marcadament racionalista. Jo crec que és important posar en valor l'obra de Pujol de Barberà, sobretot per demostrar la singularitat que la modernitat no només passa a les grans ciutats. I per explicar que un arquitecte dotat tècnicament, amb gran facilitat per al dibuix, amb una bona disposició, però sense els encàrrecs dels grans rics de Barcelona, també pot ensenyar la modernitat a través d'un altre tipus d'encàrrec. Pràcticament 50 anys de l'arquitectura de finals del segle XIX, començaments del XX, són entre el Ramon Sales i Ricomà i el Pujol, que és una altra generació. Tenim més de 30 edificis, i dels quals tenim 10 edificis de primera línia, catalogats, dins de l'inventari des de l'any 2012, i després altres elements d'edificis que encara ens faltaran moltes coses per posar-la en valor. És una figura que reclama un estudi amb urgència, perquè va deixar a la ciutat un treball molt notable, molt més del que ens pensem, i que en defineix el rostre posterior. Sens dubte, si haguéssim de fer una llista dels, diguem, 6, 7, 8 arquitectes que han sigut importants i influents a la ciutat de Tarragona fins a dia d'avui, evidentment hi seria, no? I segurament estaria al top 5, diguem-ho així. Salvant les distàncies, podríem dir que Barcelona no seria Barcelona si no fos per Cerdà, no? I per l'Eixample Cerdà i per la configuració aquella. Bueno, doncs Tarragona igual, amb ell va ser el que va dissenyar l'enxample important de la ciutat, que després, evidentment, ha anat creixent, com no podia ser d'una altra manera, però que el seu pas, el primer que va donar el pas va ser ell. Per tant, jo crec que sí, que d'alguna manera hem d'estar agraïts i la seva influència ha sigut vital en el desenvolupament de la ciutat. Josep Maria Pujol de Barberà mor el 30 de novembre de 1949, atropellat per una moto quan tornava de visitar les obres del monestir de Santa Clara. El seu enterrament va ser multitudinari, digne de l'agraïment d'una ciutat a la figura de qui va construir-la pensant en el seu progrés i la seva modernitat.